Història de Xixona al balcó, capítol 25. El origen del Museu del Turrón. En la dècada de 1960 la situació econòmica de Xixona era bona. Les empreses terroneres lideraven el mercat nacional i, de cara a l'exterior, cal dir que la comanda de Cuba donava molta faena a molts xixonencs. És a dir, la dècada de 1960 va ser una època de creixement demogràfic, urbanístic i econòmic. En la dècada de 1960, la empresa líder del sector de terror i dolços era Antonio Monerris Planelles, qui tenia la fàbrica més gran del poble situada al costat del barranc de la Font. Per exemple, en 1971 va ser declarada empresa ejemplar de l'any i donava faena a més de 500 treballadors. La resta d'empreses el que va fer és buscar mecanismes per a fer-li la competència. Per exemple, un d'aquests mecanismes va ser la millora de l'estructura empresarial. A l'any 1963 es van fusionar tres xicotetes empreses, hijos de Antonio Galiana, Francisco Sala Miquel i José Antonio Monerris Linares, per a crear el Grupo La Fama i construir una gran factoria de 6.000 metres quadrats en el polígon de Segor. Altres productors van optar per la millora dels processos productius. Per exemple, Vicente Sánchez Mira, en l'any 1962, el que va fer és construir una nova sala de calderes, amb una caldera d'última tecnologia. I en l'any 1966 es va fusionar també en el Grupo La Fama. Juan Antonio Sirvenselfa, que comercialitzava les marques 1880 i Turrones El Lobo, que era una empresa familiar molt xicoteta, va apostar per la innovació tecnològica, però com era costum antigament, el que es feia en les màquines velles era simplement tirar-les a la brossa. Ell el que va fer és arreplegar-les, col·locar-les en dos sales que tenia per oferir als seus clients i als possibles consumidors una imatge de lo que era la producció tradicional. Així és com va néixer a mitjans de la dècada de 1960 el Museu del Turrón, l'únic museu que tenim en Xixona. Si jo em quede a casa, queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.